La cavallera de Berenice, de Llorenç Ribé i Campins. Ombra sagrada de Calimac, salve! Quina deessa te deixava a l'ònix, on estutjava sos ungüents olímpics incorruptibles? O, prodigant-los llargament, n'omplia l'àmfora oberta de la pensa grega, on rabejares los cabells esplèndids de Berenice. De saquilegi temerós, al prendre tema que ungires amb deífic bàlsam, braços estesos i genolls en terra, l'invocaria. Freda alcova nupcial deixava, niu d'esperances i verger de dolços epitalamis. Ptolomeu per vèncer l'Àsia superba. I Berenice adolescent, novella reina d'Egipte, prometia a Venus si retornava Ptolomeu, joiosa sa cavallera imperial, corona que s'empinava sobre el front, que esplèndid irradiava majestat, lluïa de jovenesa. Sa cavallera que inundava a flonges ones de seda sa rosenca espatlla. Sa cavallera fulgurant i densa, rica d'aromes, inodora sempre, fou pentinada per ses mans innuptes, més, de casada, amb afició amorosa, la perfumava. Rica d'aromes i frescals efluvis, com els que raigen de ta copa plena. Pi de cibeles, gentilíssim arbre, tot cavallera. Des de llavores, més i més, creixien pel sacrifici les votives trenes. Cèlica manya, que l'infons Apol·lon manllevaria. Venus benigna prosperà les armes egipcianes i la reina jove, l'àurea garba de cabells oferta, duia son temple. Com un cometa de rossor sedosa, orna aquell temple la despulla règia, fins que, un vespre desapareix robada. Oh, sacrilegi! Sempre en els astres la mirada fixa, un matemàtic des de l'alta Samos acompanyava de la nit augusta la somnolència. Doncs aquell vespre el desvelat astrònom, entre l'Arcturus i el Bover esplèndids, veu expandir-se los cabells promesos de Berenice. Tota enyorosa l'odorant despulla se dilatava fluctuant i presos entre sa malla romanien trèmols astres altíssims. Déus i deesses, a compàs solemne, baixen a veure la sublim despulla. Sota llurs plantes sacsejava tèrbol tot l'hemisferi palpitant d'estrelles, tal com la petja de l'aucell que eixampla, l'ala plegada fa estremir un dèbil brot de ginesta. No satisfeta amb honra tal, sospira per Berenice i per sa testa nua la cavallera, per favor de Venus tan sublimada. I baixaria de bon grat, encara que, pertorbada l'harmonia eòlica, pròxima a Leo, el bover pasturi l'àuria ramada. Heu escoltat La cavallera de Berenice, de Llorenç Ribé i Campins.